parlar-vos de la influència del comunisme en els països capitalistes. Este va ser el primer vídeo que vaig fer, però òbviament era horrible i no vaig a pujar això. Per això el torno a gravar ara. Tu pots escoltar el tema del vídeo i dir «Però este tio està bobo o què?» Però ara ho entendreu. Antes de començar vull deixar clar que la història no la faig jo només vinc a contar-vos-la. I si pot ser un poc d'humor, millor. Ale, a la faena. Com a xicotet spoiler, bàsicament, la por al comunisme, el que vienen los rojos, és el que farà que els països capitalistes diguen «Verga, o mos espavilem o mos la clavem doblar?» Però ara anem a veure-ho tot pasito a pasito, suave suavecito. Després de la revolució soviètica de 1917 s'aconseguís la igualtat total, sigues de la nacionalitat o raça que sigues. I la llei castiga qualsevol exclusivisme racial o d'odi, perquè després diuen que los extremos se toquen, saps? I també es va aconseguir la igualtat social de la dona en l'home, en la vida social, econòmica i política. Este és un dels principis del comunisme. I què significa això? Muy bien. Que ella pot votar. I els països capitalistes se li encén el xip i diuen «Ai, mare de Déu, que se me'n va de les mans». Perquè posem-nos en context. S'acaba de produir la revolució soviètica. Des de Rússia estan esperant a veure si es produís alguna revolució pel món. Estan en ànsia viva de veure què collons passa. Que no va passar al final, però òbviament en aquests moments no ho sabien. No havien passat 100 anys i estaven fet un vídeo sobre el tema com estic fent jo. Un també en la República Democràtica Alemana, la part d'Alemanya que era de la URSS, tenia el dret a avort lliure els 3 primers mesos d'embaràs. I en la República Federal Alemana, l'altra part d'Alemanya, això es considerava algo criminal. Els països capitalistes s'acollonen de tot això i pensen com el feminisme vega que en el comunisme tenen lo que busquen, s'unixen a ells i mos fan una revolució? Mare de Déu, la portem clara. Perquè estos països volien que com menys suport tinguera el comunisme, millor. Alerta en això. I per això va començar a donar-se dret al vot a les dones en els països capitalistes. Altre tema. En la Segona Guerra Mundial, el famós Ejército Rojo va derrotar als nazis i això va legitimar mogolló la URSS i el comunisme en si. I els països capitalistes diuen lo que mos faltava ja. Ara s'estendrà pel món? Com a dada interessant de la guerra, sempre es parla que Estats Units va tindre molt que veure, però de nord-americans van morir 400.000 i de soviètics uns 29 milions. Estats Units prepara el Pla Marshall i aporta diners als països capitalistes d'Europa perquè puguen reconstruir-se després de la guerra. Però això té un perquè i és perquè Estats Units tenia por al comunisme. Estava acollonat de que per la crisi de postguerra haguera una revolució comunista i este acabarà sent el sistema dominant en tot el món. I això Estats Units ajuda a estos països. Òbviament no ho fa per amor a l'arte. I li imposa unes normes i fa que l'economia d'estos països europeus estiga subordinada a Estats Units. Este país passa a ser l'amo del cotarro. La URSS i els seus països satèl·lits tenien els primers sistemes sanitari i educatiu públics i gratuïts del món. La universitat també era gratis, no et pegaven la sabla que et peguen ara de 1.000 euros per curs. I això en la que suposa que és pública. I també et pagaven el material escolar. El transport públic era gratis en els centres urbans. Conec algú que li vindria bé no tindre que estar constantment renovant el bonòmetre. Però no vaig a dir-vos qui soc. Aquesta és la meva cara quan hi ha xiquillos bramant al carrer mentre es grave a 35 graus. Senyor, llévame pronto. En la URSS també tenies garantitzada la vivenda, l'aigua, la llum i la calefacció, perquè et gastaves només al voltant d'un 3% del teu salari en això. El salari mitjà era d'uns 200 rublos i te'n gastaves 5. Un poc diferent dels preus d'alquiler que hi ha ara. Per a que un alquiler actual de 800 euros siga un 3% del teu salari, tindries que cobrar-ne 27.000. Ojo, cuidao. I en els països capitalistes no havia ni sanitat pública, ni educació pública, ni la gent podia permetre's pagar tan poc per a viure. I després de la Segona Guerra Mundial, estos països pensen hòstia, tu, si no li oferim res a la classe obrera perquè es queden, se mos posaran en contra. I per això en les constitucions de després del 1945 s'ofereix un pack de drets fonamentals que són el dret a la sanitat, dret a la vivenda, dret a l'educació, dret al treball. Tot això són coses beneficioses per a la gent però que s'implanten per la mera por al comunisme. Estos packs que he dit és el conegut com a estat de benestar. Perquè estaven capitalisme versus comunisme i una de les dos tenia que guanyar. El capitalisme va veure que tenia que moure fitxa o adiós muy buenas. I com a conclusió, totes les intervencions benignes que ha fet el capitalisme en benefici de la població van ser per la por al comunisme. Això està demostrat que quan cau el comunisme, hi ha una ola de doctrines neoliberals que retallen drets dels treballadors, cada volta el ric està més separat del pobre i privatitzen molt de lo que s'havia fet públic. Com a exemple vos poso la sanitat que es privatitza en molts països i en tiempos pandèmicos com estem ara, una sanitat pública és essencial, ho hem vist tots. I en fi, que la mera existència del comunisme va fer que millorara el nivell de vida en països que no eren ni comunistes, però fent cosetes guiats per la por de que el comunisme s'extenguera pel planeta. Res, si t'agrada t'agrairia moltíssim que el compartires, no oblides subscriure't i activar la campaneta, que si no l'actives YouTube no t'avisa de que pugi vídeo. Vídeo setmanal cada diumenge les 9 subtitulats del castellà perquè aquí no excloem a ningú. I recordeu que el coneixement no fa nosa i aquí estem per ampliar-lo i compartir-lo tot el que puguem. Mos veiem el diumenge.